El Mercadet de Bona Vista compta amb un nou pàrquing gratuït. Es tracta d'una esplanada situada al costat de l'Avinguda President Tarradellas que l'Ajuntament de Tarragona ha habilitat perquè hi puguin aparcar gairebé 900 cotxes. El consistori busca millorar el Mercadet amb aquesta actuació que se suma a la instal·lació de lavabos públics i a la recentment estrenada pèrgola. Tot i els esforços de l'Ajuntament, l'afluència al mercat ha caigut molt a causa de les mesures sanitàries i els marxants reclamen ajudes per sortir del pou.